Hola, molt bon dia. Iniciem l'oratge parlant de fred, amb baixades temperatures. Ara toca fred, toca canviar la roba, hi ha roba d'hivern. Ambient fred que es mantindrà pràcticament tota la setmana, tot i que pujaran les temperatures dimecres, el vent serà protagonista i mantindrà la sensació de fred, un vent que bufarà de ponent i de mestral a partir de dimecres amb ratxes fortes. I observen, perquè avui el que ha sigut protagonista també ha sigut la pluja, depenent de la zona, ha plogut finalment cap a la zona de la Marina. Estes són imatges de Xàbia del matí. Observen com plovia. En algun moment hem tingut intensitat moderada, quantitats que han arribat vora els 10 litres per metre quadrat. Les fotografies que veuran ara són fotografies que mostren les nuvolades que passaven per davant del litoral de la província de València i fregaven, tocaven el litoral d'Alacant, i és el que ha descarregat aquesta precipitació. Més imatges i fotografies també d'esta passada nit, perquè s'han vist les cortines de precipitació davant del litoral, són imatges de primeres hores de Xàbia, i també de les nuvolades que hem tingut, sobretot també esta nit, amb un cert acompanyament elèctric. Alguns estaven atents amb les càmeres i han pogut captar les fotografies de les descàrregues elèctriques esta passada a primeres hores del dia abans de que isquera el sol, des de la zona de la Serra de Bèrnia i també des d'altres punts, com ara des de la zona de Gandia. Són les nuvolades que després han descarregat i que han deixat quantitats en general inferiors als 10 litres per metre quadrat. Veurem algunes de les quantitats que han estat principalment concentrades en punts de la Marina Alta, entre els 5 i els 10 litres, veiem en la següent taula, són les quantitats més importants. Ara és d'ara, el que és protagonista és el fred a la resta del territori. El que hem tingut és gelades destacables i també observen la neu cap a Javalambre, fotografiada ahir des de la zona d'Eslida per Minerva Gàcia. I en el dia d'avui també s'han arribat fotografies mostrant la rosada blanca i també alguns tolls gelats cap a la zona de Morella. Les temperatures han baixat de manera generalitzada i en zones d'interior ha gelat a pràcticament totes les comarques, valors que en general han oscil·lat entre els 1 i 5 graus negatius. Observen a Castelfort, Vistabella, Vilafranca, 3 negatius, cap al litoral fred, mínimes al voltant dels 7 positius. Cap a la província de València, també gelades cap a l'interior, Xelva, Utiel, 1 negatiu, i a València ciutat, a la zona urbana, 7 graus positius, però així en fora i ràpidament la temperatura era més baixa. I per últim, algunes dades de la província d'Alacant, on també ha gelat cap a l'interior, Villena, el Pinós, i hi ha valors propets als 5-6 graus cap a Alacant, Orihuela. Dia fred també, matí fred, cap a la província d'Alacant, que tornarà a ser freda esta pròxima nit. Les imatges de satèl·lit mostren la circulació de nord cap a sud dels núvols, que mostren com acompanyava la massa d'aire més freda, que ha arribat seca i tan sols ha replegat un poc de recorregut marítim a la zona de la Marina, que és on ha plogut. Pel que fa a les pròximes hores, el més destacable bàsicament és la estabilitat, tan sols nuvolositat afectant la zona sud i un cel ras completament cap a l'interior de Castelló. Es notava clarament l'ambient més fred que hem tingut i que tenim hores d'ara màximes que difícilment superaran els 15 graus cap a la zona sud. La situació prevista demà al migdia ens mostra bàsicament estabilitat sobre el corredor de vent del nord i este front és el que ens arribarà dimecres i de nou espentarà les ratxes de vent fortes. De fet, si preparem una evolució del que ha sigut la temperatura màxima, en particular a l'Observatori de València, veiem com han estat per damunt de la mitjana, que és la línia de color groc, la baixada el dia 20, van tenir aquesta temperatura, i la baixada que hem tingut este cap de setmana. Després tornaran a pujar dimecres, però tot i això ja no recuperarem els valors anteriors. Per tant, tenim una pujada de temperatures que notarem sobretot en punts del litoral. I a més, augmentaran les ratxes de vent. Aquesta és una previsió de vent a la zona de Villena. Dimarts el vent afluixa, però observen, dimecres, dijous, tornarem a tindre ratxes fortes que augmentarà la sensació de fred, un vent que, afortunadament, tornarà a mainar amb vista al cap de setmana. Per tant, el més destacable és que tenim encara moviment meteorològic esta vesprada, encara núvols cap a la meitat sud, ambient fred, amb precipitacions dèbils que tendiran a remetre cap a la Marina, més sol cap al nord. Demà, de matí, ambient fred encara, gelades en punts de l'interior, fins i tot algunes temperatures més baixes que les d'avui. Demà al migdia farà sol, temperatures com avui o 1 o 2 graus més altes, però encara un dia d'abrigar-se. I els següents dies de la setmana, bàsicament, el més destacable és el vent. De mestral, dimecres i de ponent, ratxes fortes, tot i que pujaran les temperatures, l'ambient continuarà sent fred. I aquest vent es mantindrà encara dijous amb una tendència a mainar amb vista a divendres. Per tant, fred el que tenim per davant en les pròximes hores i a partir de dimecres, vent de mestral i de ponent que bufarà amb ratxes fortes. Recorden que fotografies i imatges les poden enviar al correu electrònic orache@tvmediterraneo.es. Imatges com estes amb les que acabem. Que passen una molt bona vesprada.